Bona tarda a tothom. Em dic Maria i ell és l'Àlex. La direcció del centre i l'Associació de Famílies ens han demanat que expliquem el servei que IDINC proporcionarà a les famílies d'aquest centre d'ensenyament. S'ha escollit IDINC pels grans avantatges que proporciona a les famílies i estudiants i que tot seguit us expliquem. El primer avantatge és l'estalvi. Les famílies que compren llibres reutilitzables a IDINC s'estalvien molts diners. El segon avantatge és la comoditat, ja que tots els materials que necessitin els vostres fills es podran comprar en una mateixa comanda i al mateix lloc, per internet, telèfon o de forma presencial al centre, si així s'ha acordat. El tercer avantatge és la responsabilitat, prioritzant la intervenció dels estudiants. El quart avantatge és l'equitat, permetent que tots els alumnes de tots els cursos es puguin aprofitar sense excloure ningú. El cinquè avantatge és la sostenibilitat, ja que es vol un sistema que perduri en el temps i alhora sigui molt més ecològic i, per tant, mediambientalment sostenible. I per últim, un sistema provat, fiable i de qualitat. Aquests són alguns dels avantatges que pot aconseguir IDINC. Però qui és IDINC? IDINC és una empresa holandesa fundada el 1922 que està present a Espanya des de l'any 2009. Hi ha molts centres i alumnes que utilitzen IDINC? Doncs sí, no només a altres països d'Europa, sinó que, com podeu veure en el gràfic, cada vegada són més els alumnes i centres que l'utilitzen a Aragó, Balears i Catalunya. Àlex, què tal si els expliquem què han de fer les famílies per aconseguir aquests grans avantatges? D'acord. Mireu, el primer que vull explicar és que a IDINC, els llibres reutilitzables els hi diem ecobooks. Els ecobooks són els llibres reutilitzables d'IDINC que es compren per retornar a final de curs. Per garantir que tothom en pugui tenir, si IDINC no en té suficient d'usats, s'entreguen nous. D'aquesta forma es garanteix que tothom tingui l'opció de reutilitzar i de tenir un gran estalvi. El projecte es divideix en 4 parts o accions. En primer lloc, s'ha de fer la comanda. Seguidament, IDINC la prepara i la lliura al vostre domicili abans de l'inici de curs. Després, els estudiants utilitzen els llibres amb cura i, finalment, els retornen a final de curs. Per fer la comanda necessitareu un codi que surt en un full com el que veieu i que us facilitarà el centre amb informació del projecte. Àlex, i quan es poden començar a fer les comandes? Les comandes es poden començar a fer des de finals de juny. I em preguntareu, per què no es poden fer abans? Doncs no es poden fer abans perquè tant el centre com IDINC han de revisar la llista a fons per garantir que els llibres, llicències digitals i altres articles són els correctes. I com s'ha de fer? Les comandes es poden fer per internet o per telèfon. I com es poden pagar les comandes? Les comandes es poden pagar amb targeta de crèdit, de dèbit, transferència bancària o utilitzant els caixers del Servicaixa. Una vegada s'hagi pagat, la comanda es prepara i surt del magatzem d'IDINC en pocs dies per enviar-se al domicili de l'estudiant amb una agència de transport. I quan arribarà el paquet a domicili? Els paquets es preparen i comencen a sortir del magatzem d'IDINC a partir del dia 20 de juliol. I què passa si arriba el missatger i no hi ha ningú a casa o estem de vacances? No passa res, doncs el transportista deixa una nota i informa que s'ha de fer anar-lo a recollir, però no us heu de preocupar, perquè el paquet no es retornarà a IDINC. Quan us arribi el paquet a casa, és important que l'obri el vostre fill o filla, ja que són els seus llibres i materials educatius. Aprofiteu per ensenyar-los a revisar el seu contingut amb l'Albarà, així com repassar els criteris de qualitat que han de tenir els ecobooks. Maria, què et sembla si veuen el vídeo on s'explica com tractar els ecobooks? Així podran veure amb quina qualitat s'han de rebre. Em sembla molt bona idea, Àlex. Endavant, vídeo. Com tractar els ecobooks? Tracta el llibre com t'agradaria rebre'l. Per això és important tractar-los amb cura. Sense escriure a l'interior o a les cobertes dels llibres. Ni demostrant-nos el teu alt nivell artístic. Ni subratllant el que creguis més important. O guardant el que no t'agrada de l'esmorzar. I tingues en compte que els llibres no són impermeables. Per traslladar-los, utilitza una cartera o motxilla reforçada i àmplia i col·loca els llibres dins, amb el llom cap a baix. Procura no donar cops a la motxilla. Per protegir-los, folra els llibres amb cura, amb folres de plàstic electrostàtic, de plàstic o amb paper d'embalatge. Preferentment, no facis servir folres amb adhesiu, si no estàs segur de les teves habilitats. És preferible que no identifiquis els ecobooks amb el teu nom i cognoms.
però si ho necessites, fes-ho només a la primera plana, a la part superior dreta, i tingues en compte que després puguis esborrar-los, doncs no s'accepten llibres identificats. Si comença a deixar-se anar la coberta del llibre, utilitza cinta adhesiva, tant a la part davantera com a la part posterior. Què no acceptarem quan ens tornis els llibres? 1. Llibres subratllats. 2. Llibres mal folrats. 3. Llibres identificats. 4. Llibres en mal estat. 5. Llibres incomplerts. 6. Llibres amb textos, dibuixos o marques de qualsevol tipus. I 7. Llibres amb exercicis fets, ni tan sols a llapis. I recorda, tracta el llibre com t'agradaria rebre'l. Per això és important tractar-los amb cura. Durant el curs, els estudiants tracten els ecobooks amb cura i, a final de curs, els retornen. Per saber com es fa el retorn, seguidament veureu un altre vídeo que ho explica. Com retornar els ecobooks? Per aconseguir el màxim estalvi econòmic i ecològic, s'han de poder reutilitzar els ecobooks. Només has de seguir 6 passos. 1. Has de tenir el teu albarà de recollida. 2. Agrupa els ecobooks a retornar. 3. Revisa'ls. 4. Inclou l'albarà de recollida. 5. Embolica'ls amb una bossa. 6. Porta'ls al teu centre d'ensenyament el dia indicat en l'albarà de recollida. El teu albarà de recollida el rebràs per correu electrònic. Al teu albarà veuràs tots els ecobooks que vas comprar l'any passat i que ara pots retornar. Reuneix els ecobooks a retornar i comprova que coincideixin amb els que surten al teu albarà de recollida. Després, comprova que els ecobooks estiguin en bon estat. Elimina el folre en mal estat. Esborra el teu nom o etiquetes que identifiquin l'ecobook amb tu. Si has subratllat algunes planes del llibre amb llapis, esborra-les, doncs no s'accepten llibres subratllats. Si algun llibre està molt malmès, millor no el retornis i marca'l amb una X a l'albarà. Si un o varis llibres no els retornes perquè els necessites per l'estiu o els exàmens de setembre, marca'l amb la lletra S en majúscules. Introdueix l'albarà de recollida a la primera pàgina del primer ecobook a retornar. Posa tots els ecobooks en una bossa i tanca-la bé. Porta els ecobooks al teu centre d'ensenyament el dia indicat. I quan s'han de retornar els ecobooks? A final de curs. Pots trobar la data i horari de recollida en el dors del teu albarà. Què fer si has arribat tard? Si no has retornat els llibres el dia previst? Tens fins al dia 15 de juliol per enviar-los a Idink pels teus propis mitjans. Es poden retornar llibres al setembre? Per poder retornar els llibres al setembre, ho hauràs de comunicar a Idink el dia de devolució a final de curs. Quan es retornen? Abans del 15 de setembre, seguint les instruccions que et comunicarà Idink per correu electrònic. Es necessita un altre albarà de recollida? Sí, es necessita un albarà que rebràs per mail o que te'l podràs descarregar de la plana web d'Idink. Què passa si no retorno els ecobooks? Que no es podran reutilitzar i, per tant, no hi haurà un estalvi ecològic ni tampoc econòmic. I recorda que el teu albarà és personal i és vital per fer la recollida dels ecobooks. Bé, ara que ja sabeu com podeu comprar llibres, quan els rebreu, com tractar els llibres ecobooks i com s'han de retornar, Arriba el moment de saber el cost dels llibres. a Idink podeu comprar en una única comanda tots els llibres, llicències digitals i materials. Si són nous, tenen un descompte mínim del 5%. I si són ecobooks, l'estalvi sempre és superior al 55%. I fins i tot el descompte pot ser del 60%. Maria, què tal si els expliquem en detall el cost posant un exemple i aprofitem per explicar què passa si no es retornen els ecobooks? D'acord. Agafem com a exemple un llibre de text de secundària amb un preu de 40 euros.
Què es paga en fer la comanda? Si es vol comprar nou, el preu de venda al públic són 40 euros. Com el descomptes del 5%, el preu a pagar són 38 euros amb un estalvi de 2 euros. En canvi, si no es vol nou, sinó EcoBook, és a dir, un llibre reutilitzable per retornar a final de curs, amb un descompte del 55% es pagarien 18 euros. En finalitzar el curs, si l'EcoBook es retorna en bon estat, no s'ha de pagar res més i, per tant, us haureu estalviat 22 euros. I què passa si els EcoBooks no es retornen o es retornen en mal estat? Doncs que s'haurà de pagar la diferència entre el que valia el llibre nou, 38 euros, i el que ja es va pagar en el moment de fer la comanda, 18 euros. Per tant, s'hauran de pagar 20 euros. I què passa si no el retorno al final del curs perquè es necessita el llibre pel setembre? Aleshores, si l'alumne ho diu en el moment del retorn al final del curs, s'han de pagar 2,5 euros i retornar el llibre al setembre. I què passa si al setembre no es retorna el llibre o es retorna en mal estat? Maria, estàs fent moltes preguntes. Clar que sí, no vull tenir cap dubte. Em sembla molt bé. Si al setembre no es retorna l'EcoBook, es descompten aquests 2,5 euros i el que s'haurien de pagar serien, en aquest exemple, 17,5 euros. Àlex, Digues, Maria. abans has dit que aquest servei el fan servir moltíssims estudiants. Aquest curs prop de 95.000. I, per tant, són molts centenars de milers de llibres els que s'han de retornar. És així? Sí, moltíssims. Són molts els llibres que es rebutgen per estar en mal estat? Doncs no, prop dels 99% dels llibres que es retornen estan en bon estat i no s'ha de pagar res. Els últims 10 anys només s'ha rebutjat una mitja de l'1,1% dels EcoBooks. Per tant, Maria, no s'ha de patir per això. Però per si ets una patidora, Iding té un servei que es diu substitució d'EcoBooks, que per només 3,85 euros el substitueix en cas que els hi passi alguna d'aquestes 3 incidències. Primera, humitats provocades per la pluja o caiguda accidental del llibre a bassals, piscines, etc. Segona, robatori. Serà necessari presentar còpia de la denúncia a la policia. Tercera, incendi. Serà necessari presentar informe dels bombers o informe de l'assegurança de la llar. I quan has dit que costa aquest servei? 3,85 euros. Per llibre? No, és un preu total per tots els EcoBooks de la comanda, ja siguin 3, 5 o 10 llibres. De fet, és un servei molt valorat. El compren més del 40% de les famílies. Àlex, jo prefereixo, a més, folrar els llibres. Doncs tenim un altre servei fantàstic per tu. Per 11,95 euros, folrem tots els llibres de la teva comanda, tant si són llibres nous com EcoBooks. Ho fem amb màquines automàtiques que garanteixen un folre molt ben ajustat i de molta qualitat. Comprova com es fa en aquest vídeo. Ja veig que queden molt bé. És obligatori folrar-los? No, és un servei opcional. I també es folren les lectures i els quaderns d'exercicis? Sí, es folra tot el que sigui llibre. Les calculadores, flautes, llicències digitals i articles que no són llibres no es folren. Àlex, no t'estaràs rient de mi. Mai de la vida, Maria. Ja tinc clar que l'estalvi és molt elevat si compro EcoBooks. També m'ha quedat clar que quasi no es rebutgen llibres i, per si no fos suficient, puc contractar un servei de substitució d'EcoBooks per si es fan malbé durant el curs i també un altre servei que em porta tots els llibres de la comanda folrats. Doncs aquests no són tots els avantatges, Maria. Hi ha 3 avantatges més si la comanda es fa abans del 20 de juliol. Primer, garantia de tenir la comanda al domicili abans de l'inici de curs. Segon, estalvi en les despeses d'enviament, que serà d'1,85 euros fins al 20 de juliol i de 4,85 euros a partir del 21. 4,85 euros abans del 20 de juliol i 6,35 euros després si ets de Balears. I tercer, devolució gratuïta, sempre que es retorni abans del 30 de setembre. Per finalitzar, deixa'm que comenti les 5 garanties addicionals pel fet de comprar a Iding. La primera és la garantia de servei. Iding està obert tot l'any, amb l'atenció personalitzada per e-mail i telèfon. La segona és la garantia de disponibilitat. Iding garanteix que, si existeix el llibre, llicència digital o article a subministrar, te'l lliuraran a domicili i mai deixarem de servir una comanda.
La tercera garantia és la de qualitat. Això vol dir que la llista de llibres, llicències digitals i altres articles està revisada exhaustivament entre el centre i Eading per garantir que el que demaneu s'ajusta al que vol el vostre centre d'ensenyament. La quarta garantia és la de bon estat, de forma que, si un llibre, sigui nou o EcoBook, està en mal estat, el canviem sense cap cost per les famílies. La cinquena i última és la garantia de satisfacció. Fins al 30 de setembre, Eading admet la devolució de qualsevol llibre, llicència digital o article, inclús de la comanda sencera, sigui quin sigui el motiu, retornant els diners. I recordeu que la informació bàsica de tot el que hem dit es troba en uns fulls que us lliurarà el centre. Nosaltres ja hem acabat la presentació, que esperem que hagi sigut útil. Si teniu preguntes o dubtes, podeu enviar un e-mail a info@eading.cat. I si voleu fer una comanda, truqueu al 93238 8833. Si hi ha temps, és possible que es puguin fer preguntes després d'acabar nosaltres. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Adéu! Adéu!